o al despatx o al cotxe, perquè treballem. No faré declaracions formals fins que no haguem fet simbòlicament el traspàs de carteres, que ho farem demà. Viatjaré a Brussel·les. Jo crec que seria molt, molt bo que el govern de la Generalitat trobés algun moment per dir que és de fiar, des del punt de vista del compliment de la legalitat. Teniu imatges tots?